Reus és una ciutat amb una llarga tradició cultural i això es deu a la voluntat de la democratització de la cultura per un costat, a l'excel·lència i a la innovació per un altre i al buscar la projecció de la ciutat i del territori lligat a la cultura. Reus Cultura és també una xarxa, una gran xarxa d'equipaments culturals, que uns són de titularitat pública i d'altres no, però que hi ha una molt bona entesa entre l'administració i les entitats. En aquests moments, per exemple, la innovació i la recerca de nous llenguatges és una aposta clara. D'aquí que hàgim ampliat el Centre d'Art Almassó, d'aquí l'aposta decidida per l'anella cultural dins de Transversal, perquè això d'alguna manera ens permet lligar la tecnologia 2.0 amb l'oferta cultural. Des del CAER, des de la nostra fàbrica de producció d'arts escèniques, també hi ha una aposta decidida per als nous llenguatges. I tenim tot un cicle de revolució escènica perquè d'alguna manera el llenguatge més clàssic, el llenguatge del text, ja té el seu públic i el que volem és ampliar aquest públic. En aquests moments estem a punt de començar una nova edició del Festival Cos, que ja en ell és una novetat, perquè el que hem fet és lligar un festival que tenia més dansa amb el cos. Tenim una aposta decidida al mes d'octubre per al Festival Memory Mais, que és un festival de cinema, per tant de sala, amb imatges d'arxiu. Tindrem la 15a edició del Festival Trapezi al mes de maig. El Trapezi és un festival internacional, és la Fira del Circ de Catalunya, és un festival internacional que d'alguna manera també ens projecta la ciutat a l'exterior, que és el que nosaltres volem. Tenim enquestes que ens diuen que el 25% dels visitants que venen a Reus ho venen cridats per la seva oferta cultural. La Festa Major és un exemple clar d'aquesta bona relació entre el que és administració i el que són entitats. Aquesta bona entesa ens ha portat a que la Generalitat la declarés enguany Patrimoni d'Interès Nacional. Tenim tot un seguici festiu amb segell d'autor, tenim uns gegants que tenen 200 anys d'antiguitat i tenim tota una recuperació de tota la part musical. L'última recuperació que estem fent és en elements de pirotècnia. Què volem? Que vingui la gent a Reus, que celebre el solstici d'estiu, que no és res més que Sant Joan i Sant Pere, que són les nostres festes majors, perquè la cultura també mou. És un altre, diguéssim, focus de productivitat econòmica que en aquests moments de crisi també va molt bé entendre que la cultura fa més feliços a les persones, ajuda a la formació i també dona suport a un teixit empresarial. Reus té una molt bona salut, té molt de camí per córrer. Tenim a més una línia que no hem comentat, que és tota la línia patrimonial, amb projectes de renovació de lo que és la part museística de la ciutat, i a part hi ha tota l'àrea de creació en els nous llenguatges, tant arts escèniques com la resta de llenguatges artístics, que jo crec que el futur està assegurat i està ben encaminat.